El projecte Pigmalió és un projecte d'intervenció social i educativa adreçada a menors d'entre 6 i 16 anys, amb l'objectiu de millorar les seves competències educatives bàsiques per tal de garantir l'èxit de la seva escolarització obligatòria. Primer comencem amb informacions, coses que et tinc que dir. Ara d'aquí un parell de setmanes o així farem tutories amb la família. O sigui, una de les tutories que fem tu i jo normalment, doncs la farem tu i jo i el pare i la mare, si és possible. Sí, perquè la teva mare la conec i mira, si pot venir un dia el teu pare, doncs perfecte, perquè això els conec a tots dos i els explico tots dos. L'esport ha estat l'instrument motivador que ens ha servit per acostar-nos als joves i aconseguir el seu compromís en el projecte. Aquest any han estat becats els 45 nens participants en el projecte, tant en la part de pràctica esportiva com també en tot el referent al material necessari per a aquesta pràctica. El que pretenem és que es diverteixin, que juguin, no és gens competitiu aquest art marcial, és molt complet a nivell d'estiraments, de coordinació. Alguna cosa més m'has de comentar? Així és especial? No. No? Tot bé? No, però em costen molt els dictats. Els dictats. El projecte no només aporta la part més acadèmica de fer els deures i fa uns hàbits d'estudi i una manera de fer les tasques correctament, sinó que treballem molt tot el tema de comportament, d'hàbits d'higiene, hàbits personals, comunicació amb els companys, amb els professors i, evidentment, a part tota la part esportiva que també ajuda molt a treballar tots aquests aspectes. Moltes vegades les famílies tampoc poden ajudar tot el que volen. Nosaltres aquí els oferim sobretot aquesta companyia que els hi pot faltar. La col·laboració tant en entitats públiques com privades que ja estaven treballant al propi barri ha estat fonamental per aconseguir els objectius que ens havien marcat a l'inici del projecte. Un altre tret característic d'aquest projecte és la feina que han estat fent a les famílies. Sense el seu compromís, tampoc aquest projecte no seria possible. Arribar a on t'arriben no és a base de casualitat, sinó que és d'esforç, de treball, d'entrenament, de pràctica, i això és els valors que s'intenten transmetre. No només és, en el meu cas, picar-li a la pilota, estudiar, ser persona, escoltar, voler aprendre. És molt important també el nivell acadèmic, no només esportiu. Si no es tenen estudis, en aquesta vida les coses són complicades. A mi m'ha agradat molt, sobretot, veure que teniu moltes coses per preguntar. Sempre heu de ser així, molt curiosos i aixecar la mà, sempre preguntar. Cal destacar dues actuacions que hem fet en el marc del projecte. Una ha estat la festa final de curs que hem pogut organitzar conjuntament a la resta de recursos educatius del barri i, d'altra banda, la visita a la Fundació Tommy Robredo en el marc del Torneig Internacional de Tenis Santi Silvas. Hola, bona tarda a tots. Us volem donar la benvinguda al torneig 5è Open Memorial Santi Silvas. És un torneig de tenis amb cadira de rodes. El que volem és que la gent amb discapacitat pugui gaudir de l'esport, pugui integrar-se a la societat i que siguin com nosaltres, un més. L'esport és sa per tothom. Jo crec que aporta una disciplina, aporta objectius, aporta ambicions. Un, quan fa un esport, normalment el que vol és intentar fer-ho millor que el dia abans. La vida no deixa de ser un esforç, no deixa de ser una constància, no deixa de ser un treball, de voler estar bé, d'aixecar-te cada dia, de tenir els teus horaris, de voler anar a estudiar. I crec que amb l'esport pot anar molt bé i es poden buscar molts paral·lelismes perquè els nanos es motivin a l'hora d'estudiar, no?